Estimats oients, sóc Àlex Tarà. Jo he sigut músic, compositor, manager i m'he dedicat sempre a la vida musical. De músic vaig ser amb el Tony Ronald, amb els Geminis i després també amb altres conjunts. Però bueno, el més fort meu ha estat com a compositor, que vaig guanyar un Premi de París l'any 78, defensant Espanya, amb una cançó que es deia Estoy así de loco, i com a manager també he fet els concerts per primera vegada a Espanya de Michael Jackson, Frank Sinatra, i he estat 10 anys també amb el Xavier Cugat, de manager. Pues tot això jo el dedico amb molt de carinyo als 25 anys de música nostàlgica de Ràdio L'Escala, amb el programa Torna-la a tocar, Sam. Molt divertit aquest títol per les cançons així antigues, que són les més bones per mi. Jo estic molt content d'estar amb aquest programa i també amb el Jordi Piqué, que el porta. Una abraçada a tots els oients i ens veiem aviat. Una abraçada.